Arròs Montsià patrocina aquest espai. La previsió meteorològica per a les properes hores i dies, com sempre, acompanyats de la nostra companya Alba Mor. Alba, sobretot, molt atents a les possibles pluges d'esta tarda, no? Sí, les possibles pluges d'aquesta tarda, que ja ens van sorprendre ahir, que també va ploure, no va fer molta intensitat, però sí que es van escapar algunes gotes. Abans, però, imatges des del Delta de l'Ebre que ens envia Maria José Piorno, aquests camps d'arròs que ja estan començant a canviar el color. Temperatures d'aquest matí, on ha fet més calor estat a Ulldecona, amb aquests 32 graus de màxima, i on ha fet més fresquita, si ho podríem dir així, és a Gandesa, amb 29 graus de màxima i una mínima de 17. Compte el que dèiem a principi de començar el temps, aquesta tarda s'esperen pluges, unes pluges que si ahir no semblaven que fossin tan fortes, avui sí que sembla que plourà amb més intensitat. Totes les quatre comarques de les Terres de l'Ebre estan en alerta pel pla Inuncat, sobretot unes pluges que podrien afectar força a la Terra Alta i a la Ribera d'Ebre, on es podria concentrar una precipitació de 20 litres per metre quadrat en tan sols mitjoreta. Per tant, potser sí que es podien repetir un altre cop les imatges que vam viure la setmana passada en alguns municipis com Tortosa, per exemple, aquí la capital del Baix Ebre, la setmana passada va ploure força. Per tant, compte i precaució durant aquesta tarda, això sí, en tot cas, siguin del nord, siguin del sud, en totes les quatre comarques de les Terres de l'Ebre, per aigües en mà, perquè tard o d'hora sí que caurà algun ruixat. De cara a demà el panorama canvia, sí que és veritat que tindrem un dia bastant inestable. A primeres hores del dia podrien seguir creixent nuvolades, en algunes zones farà sol, però sí que cap a la tarda aquests núvols taparan més el cel. Per tant, no tindrem pluja, però sí que no tindrem un cel serè. Pel que fa al vent, serà moderat amb alguns cops forts, i pel que fa a les temperatures, degut a les pluges, com principalment es preveuen aquesta tarda, baixaran tant les mínimes com les màximes. Un refrescarà menys, sí que serà al sud, municipi Freginals i Alcanar, s'esperen 32-31 graus de màxima i unes mínimes que encara es quedaran als 22 graus, i on sí que farà, on baixaran, on es notarà més aquesta baixada de temperatures, a la Terra Alta i a la Ribera d'Ebre, amb 18 graus de mínima, per exemple, a Horta de Sant Joan. Com es preparen els propers dies? Doncs, de moment, cap de setmana aguantarà el cel, no plourà, això sí, no tindrem un cel serè, sinó que tindrem un cel bastant tapat, i dilluns, si sí que en un principi es tornarien a repetir aquest episodi de pluges, que de moment no es preveu que siguin gaire intenses, però sí que cauran gotes de pluja. Per tant, treva este cap de setmana finalment, els sí, dos dies, exacte. I sobretot atents i molta precaució, com dèiem, a la pluja, de possible pluja esta tarda. Exacte. Gràcies, Alba. Fins demà. Fins demà.